L'home és l'únic animal que, en lloc d'adaptar-se al medi natural, ha adaptat al medi, o més ben dit, n'ha creat un de nou per viure-hi millor. De beure aigua directament dels rius, van passar a construir fonts i pous, i més tard a tenir la font a dins de casa en forma d'aixeta. Hem aconseguit crear llum artificial, des del foc fins a l'electricitat. I de menjar la primera carn crua, hem evolucionat al forn de microones. Les nostres cases són plenes de tecnologia i progressos, sense els quals ens costaria molt viure. Avui veurem com funcionen i com és possible que tinguem llum, aigua, gas, electricitat, telèfon i fins i tot una màquina que ens renti la roba o els plats. El model de societat en què vivim comporta la necessitat de disposar d'aigua corrent, calenta i freda, cuinar, conservar els aliments freds o congelats, escalfar-nos quan fa fred, refrescar-nos quan fa calor, comunicar-nos a distància i moltes coses més que aconseguim artificialment. Tots aquests requeriments fan que els habitatges hagin de tenir diverses instal·lacions per afrontar aquestes necessitats. I una de les primeres és l'aigua. L'aigua arriba a l'habitatge des de la xarxa general de subministrament municipal que la distribueix després de potabilitzar-la i depurar-la en una planta depuradora. A dins de l'habitatge, el circuit de distribució porta l'aigua allà on fa falta. Aquest circuit generalment és doble per poder subministrar aigua freda i calenta. L'aigua calenta s'obté gràcies als escalfadors que funcionen amb electricitat o amb gas i que eleven la temperatura de l'aigua per distribuir-la als punts d'utilització d'aigua calenta, com les aixetes de la cuina i els lavabos, les dutxes i les banyeres. Les canonades que distribueixen l'aigua dins de l'habitatge són el que anomenem la conducció d'aigua. Abans estaven fetes de plom, però en els habitatges de nova construcció estan fetes de coure. I si només ha de circular aigua freda, d'un tipus de plàstic anomenat PVC. Però la instal·lació d'aigua d'un habitatge o d'un edifici té moltes més parts. Fem-hi un cop d'ull. La clau de pas general controla l'entrada d'aigua des de la xarxa general. És la frontera entre la xarxa de la companyia i la nostra xarxa particular. A l'entrada de l'habitatge i dins del circuit de distribució hi sol haver altres claus de pas per tallar el pas de l'aigua en determinades parts del circuit sense afectar-ne la resta. Podem saber que el pas d'aigua està tallat quan la maneta és perpendicular a la canonada. Quan la maneta segueix la mateixa direcció que la canonada, el pas està obert. Els terminals de la xarxa d'aigua solen ser les aixetes que controlen la sortida d'aigua en els punts d'utilització. Les aixetes individuals de pom giratori regulen el cabal d'aigua amb el gir del pom, però d'una de les dues conduccions, és a dir, de la de l'aigua freda o de la de l'aigua calenta. Les aixetes monobloc tenen una sortida d'aigua única, però amb dues aixetes, una d'aigua freda i l'altra d'aigua calenta. Barrejant l'aigua que prové de les dues canonades, en podem regular la temperatura. En canvi, en les aixetes de monocomandament, el moviment dreta-esquerra regula la temperatura i el moviment amunt-avall regula el flux de l'aigua. Les aixetes de polsador subministren aigua des que es prem el polsador fins que recupera automàticament la posició inicial. S'instal·len per evitar que es deixin les aixetes obertes, per exemple, en els lavabos públics. Un altre tipus de terminal de la xarxa d'aigua són els dipòsits d'aigua del vàter, on s'emmagatzema l'aigua que permet l'evacuació dels residus. Un flotador impedeix l'entrada de l'aigua quan el dipòsit és ple, però quan es buida el flotador cau i deixa entrar aigua al dipòsit fins que torna al nivell d'abans. El conducte de sortida de l'aigua es pot destapar estirant una cadena quan el dipòsit queda molt per sobre de la tassa o bé mitjançant una palanca, tirador o polsador quan es tracta d'un dipòsit dels que s'anomenen de motxilla perquè queden a l'altura del respatller. Sí, ja hem vist tots els llocs per on pot entrar aigua a casa. Però, i per treure-la què? Per on surt tota l'aigua que entra?
Les aigües residuals que provenen de les piques, dutxes, banyeres i sanitaris s'evacuen a través del sistema de desguàs o xarxa de sanejament interior. És un conjunt de canonades que porten les aigües brutes i pluvials cap al clavegueram públic i està format per sifons, col·lectors i baixants. Els sifons són tubs en forma d'U invertida que eviten el pas de les olors provinents del clavegueram gràcies a l'aigua que retenen. Es troben a la sortida dels punts d'utilització d'aigua, per exemple, piques, banyeres o tasses de vàter. Els col·lectors recullen l'aigua dels sifons i la porten cap als baixants, que són canonades verticals que duen l'aigua des dels col·lectors fins al clavegueram. Una altra de les instal·lacions bàsiques en qualsevol edifici, sobretot si està destinat a l'habitatge, és la del gas. Principalment el gas es fa servir a les cases per al funcionament de cuines i calderes, però també pot tenir altres aplicacions com la il·luminació i el funcionament d'estufes, neveres i aparells d'aire condicionat. Els dos tipus principals de gas que s'utilitzen són el gas natural i el butà. El gas natural se subministra de forma semblant a l'aigua a través de xarxes subterrànies que connecten amb les instal·lacions particulars a través d'una clau de pas general i d'un comptador que en mesura el consum. A dins de l'habitatge, les canonades de distribució són de coure, estan unides amb soldadura d'estany i hi ha altres claus que regulen el pas del gas fins a cada punt d'utilització. El gas butà se subministra mitjançant bombones, on hi ha el gas en forma líquida. La connexió amb l'aparell es fa mitjançant un regulador de pressió de gas que s'adapta a la bombona i un tub flexible homologat que es connecta amb l'aparell. Tot i que no és l'únic, el sistema de calefacció per aigua calenta és el més habitual en els habitatges de nova construcció. Una caldera que funciona amb gas, electricitat o petroli escalfa aigua, que entra per aquí, circula per un circuit tancat i escalfa totes les zones per on passen els tubs. Els tubs que transporten l'aigua pel circuit acostumen a ser de coure i recorren les zones que es volen escalfar, ja sigui per sota terra, ja sigui a través de radiadors, que són elements metàl·lics que difonen la calor gràcies a l'escalfor que l'aigua calenta transmet a les planxes. Els radiadors difonen més o menys calor en funció de si hi passa més o menys aigua calenta, cosa que es pot regular amb l'aixeta d'entrada al radiador. Quan volem que la temperatura es mantingui constant, un termostat s'encarrega d'encendre o d'apagar l'escalfador en funció de si cal augmentar o no la temperatura ambient per arribar al grau de calor desitjat. Hem parlat de la instal·lació de l'aigua, del gas i de la calefacció. Però no em negareu que actualment una de les coses que més necessitem és l'electricitat. Què sabem fer sense electricitat? La majoria d'aparells que tenim a casa funcionen amb electricitat. I si a més dels llums, la tele, l'ordinador, el vídeo i l'equip de música hi tenim una nevera, un telèfon, un congelador, una calefacció i un aire condicionat elèctrics, el dia que ens quedem sense electricitat pot ser un autèntic drama. La instal·lació elèctrica és la que subministra energia elèctrica als aparells de l'habitatge que ho requereixen i com més aparells volem tenir connectats alhora, més potència en necessita. Contractar més potència surt més car que contractar-ne menys. Però si la potència contractada és insuficient, els interruptors automàtics saltaran sovint. Molt bé, ja en contractaré més. En una instal·lació elèctrica podem distingir les parts següents. El comptador és l'aparell que mesura l'energia que es consumeix. En els habitatges de nova construcció està situat a fora de l'habitatge per facilitar-ne la lectura al personal de la companyia, que són els únics que poden manipular. El quadre de comandament és el conjunt d'aparells de funcionament automàtic que es col·loquen a l'inici de la instal·lació a dins de l'habitatge. Permet la regulació de la potència, la protecció davant de possibles descàrregues i el control dels circuits interiors. El quadre de comandament i protecció està format per l'interruptor de control de potència, l'interruptor diferencial i diversos petits interruptors automàtics. L'interruptor de control de potència limita la potència contractada per l'usuari alhora que ens protegeix contra sobrecàrregues i curtcircuits. L'interruptor diferencial protegeix les persones.
Quan hi ha una fuita o un curtcircuit en un punt de la instal·lació elèctrica, per exemple, si algú posa els dits en un endoll, l'interruptor diferencial es dispara i desconnecta el subministrament elèctric. Diversos petits interruptors automàtics, anomenats PIA, protegeixen de sobrecàrregues i curtcircuits els diferents circuits interiors en què està dividida la instal·lació. És a dir, són els diferencials de les diferents seccions de la instal·lació. Així, si tenim una avaria en un circuit, podem desactivar només aquest circuit i, per tant, podem disposar d'electricitat a la resta de l'habitatge. Els conductors o el cablatge elèctric són els cables de coure recoberts amb un aïllament plàstic que porten el corrent elèctric. Les canalitzacions són els tubs per on passen els conductors. Tenen una funció protectora i alhora permeten instal·lar i reparar la xarxa elèctrica d'un edifici d'una manera més neta i senzilla. Les caixes de connexions permeten fer connexions entre els conductors de la instal·lació. Els elements de connexió són els terminals de la xarxa elèctrica on es poden connectar els aparells, com en el cas dels endolls, o col·locar-hi les bombetes, com en el cas dels portalàmpades. Finalment, els mecanismes de comandament són els dispositius que controlen el pas del corrent elèctric per un punt determinat, com per exemple un llum o un extractor. Els mecanismes de comandament més habituals són els interruptors, que permeten connectar i desconnectar el corrent que circula pel circuit. Els pulsadors, que únicament permeten el pas del corrent quan es premen, com en el cas dels timbres, i els commutadors, que permeten controlar el pas del corrent elèctric des de dos punts diferents i se solen instal·lar en dormitoris o sales amb diversos accessos. Aturem-nos un moment en aquest punt per veure quina diferència hi ha entre un interruptor i un commutador. L'interruptor té dos borns per fixar-hi els conductors d'entrada i de sortida del corrent elèctric i una peça metàl·lica que es pot moure connectant o desconnectant els dos borns. Quan la peça metàl·lica connecta els dos borns, el corrent pot passar a través de les peces metàl·liques sense quedar interromput enlloc fins a arribar a la llum. En aquesta posició diem que el circuit està tancat. Però quan canviem la posició de l'interruptor i les peces metàl·liques deixen d'estar en contacte, el corrent no pot passar, perquè la pasta amb què està feta la resta de la peça no és transmissora del corrent elèctric. En aquest cas, el corrent quedarà interromput. Com que el circuit queda obert, veiem que el llum no funciona. Ara veurem com funcionen els commutadors. En aquesta habitació hi ha dos commutadors instal·lats, de manera que el puc obrir per aquí quan entro i el puc tancar per allà, quan surto per l'altra porta. A diferència dels interruptors, els commutadors tenen un bord d'entrada del corrent elèctric i dos bords de sortida. També hi ha una làmina metàl·lica que connecta el bord d'entrada amb un dels bords de sortida. Però ara ens queda un bord lliure. Quan canviem manualment la posició del commutador, la làmina canvia de posició i connecta el bord d'entrada amb l'altre bord de sortida. Amb l'ajuda d'aquest esquema veurem com funciona una instal·lació amb dos commutadors. En aquesta posició, el circuit queda interromput en aquest punt. Però quan canviem la posició del primer commutador, el corrent arriba al bord d'entrada del commutador i des d'aquí al segon commutador i des d'aquest al llum. Però què passa quan canviem la posició del segon commutador? Doncs que el circuit queda interromput i el llum s'apaga. És enginyós, oi? La importància de les tecnologies de la comunicació fa que actualment ja sigui obligatòria en els edificis de nova construcció l'habilitació d'un recinte integrat de telecomunicacions que faciliti l'accés a l'edifici de les diverses xarxes de comunicació que tenim a l'abast. Telefonia, xarxes de cable i televisió per satèl·lit, banda ampla d'internet. Aviat, fins i tot controlarem els electrodomèstics a través d'aquestes xarxes des de la feina, des de la segona residència o des del cotxe mentre anem cap a casa. De fet, avui ja ens seria molt difícil viure sense els electrodomèstics. L'ús dels electrodomèstics ha millorat la qualitat de vida en els països industrialitzats perquè estalvien feina i temps. El grau de consum d'electrodomèstics és un bon indicador del nivell de vida d'un país.
Originàriament, electrodomèstic volia dir aparell d'ús domèstic que funciona amb electricitat. Però avui en dia l'utilitzem amb un sentit més ampli i sumem tots els aparells que fan servir altres fonts d'energia per funcionar, com el gas o el butà, en el cas de les estufes, els forns o les cuines. De fet, el concepte electrodomèstic és tan ampli que hem acabat establint-ne diferents categories. Els electrodomèstics, anomenats de línia blanca, són els més lligats a la cuina, la neteja i el manteniment. Transformen l'energia que els alimenta en energia mecànica o tèrmica que fan servir per rentar i assecar roba o plats, escalfar o refredar aliments, evacuar fums. També s'anomenen grans electrodomèstics i, juntament amb els destinats a la climatització, com els aires condicionats, calefactors, radiadors o estufes, solen ser els que consumeixen més electricitat. El televisor, l'aparell de reproducció de DVD o cintes de vídeo, les cadenes de so i els altres aparells domèstics que transformen l'energia elèctrica en so i llum s'anomenen electrodomèstics de línia marró, pel fet que originàriament tenien carcasses de fusta. El tercer grup el formen els anomenats petits electrodomèstics, que agrupen des de planxes fins a raspalls de dents elèctrics, passant per tots els robots de cuina, que per la seva mida consumeixen poca electricitat. I encara un altre grup d'electrodomèstics el formen els aparells de comunicació, que inclouen tots els aparells que ens permeten comunicar-nos amb l'exterior de l'habitatge, com el telèfon, el fax, l'ordinador o l'intèrfon. En tots els electrodomèstics s'indica la potència que tenen. Això ens informa de la capacitat que té l'aparell per fer la seva funció amb més o menys temps o intensitat. Per exemple, si una placa elèctrica té una potència molt més gran que una altra, escalfarà molt més ràpidament. De tots els tipus d'electrodomèstics, els que tenen més potència són els que fem servir per escalfar l'aigua, com les rentadores, els rentaplats i els escalfadors, o per escalfar l'ambient, com les plaques elèctriques o les bombes de calor. També tenen molta potència els aparells que s'utilitzen per cuinar, com les cuines elèctriques o els forns de microones. Evidentment, com més potència tingui un aparell, més electricitat necessitarà per funcionar i, per tant, el seu consum elèctric s'incrementarà. Però el que no acostumem a fer gaire és calcular quina part del rebut de la llum correspon a cadascun dels electrodomèstics que tenim. De fet, no és complicat. En un moment us podem explicar com es pot fer. Per calcular el consum elèctric, hem de multiplicar la potència de l'aparell pel temps que ha estat funcionant. Per exemple, si volem calcular quant costa fer funcionar durant mitja hora una aspiradora que té una potència de 1.200 watts, hem de multiplicar la potència de l'aparell per les hores que l'haguem usat i pel preu que ens costi el quilowatt-hora, que és la mesura amb què les companyies elèctriques ens tarifen el consum. Així, si la potència de l'aparell és de 1.200 watts i l'hem fet servir mitja hora, haurem consumit 600 watts, o el que és el mateix, 0,6 quilowatts. Si el preu del quilowatt-hora és de 0,08 euros, el cost energètic d'haver fet servir l'aspiradora durant mitja hora serà de 0,048 euros, és a dir, uns 5 cèntims d'euro. Això de muntar un pis amb tot d'aparells nous, no sé si ha estat gaire bona idea. M'estic començant a atabalar. I ja no sé si el raspall de dents elèctric serveix per planxar la camisa o si l'espremadora serveix per aixugar-se els cabells. Pel fet de funcionar amb electricitat, s'han de tenir sempre en compte algunes mesures de seguretat abans de fer servir un electrodomèstic. Les més essencials són llegir bé les instruccions abans de posar en marxa l'aparell per primer cop, desendollar els aparells abans de netejar-los, no fer servir els electrodomèstics amb les mans molles o humides, no deixar a l'abast dels nens electrodomèstics que puguin ser perillosos, com els ventiladors o les planxes. Bé, ha costat, però finalment en aquesta casa funciona tot. L'aigua, el gas, l'electricitat, els electrodomèstics. Realment, quan tot funciona, la vida és molt més senzilla. Però tampoc no cal abusar dels electrodomèstics, per un motiu molt important, l'estalvi energètic. El funcionament dels electrodomèstics requereix consumir fonamentalment energia elèctrica provinent de centrals tèrmiques que cremen combustibles fòssils i de centrals nuclears que obtenen energia a partir de la fissió del nucli de l'àtom.
Unes i altres generen problemes mediambientals que només es poden reduir evitant l'ús innecessari dels aparells elèctrics i desenvolupant electrodomèstics nous que consumeixin menys i que facin la mateixa feina. A l'hora de comprar electrodomèstics, és important informar-nos de quin consum tindran. Un electrodomèstic més car però de baix consum pot generar un estalvi econòmic i energètic que cal tenir en compte. Segur que després de veure aquest programa us han agafat ganes de comprovar totes les comoditats que teniu a casa vostra. Obrint i tancant llums, aixetes, aparells i electrodomèstics. Per mi, no quedi. Això sí, us espero el pròxim dia, davant d'aquest electrodomèstic on ja sabeu que em podeu trobar. Fins aviat. L'aigua arriba a l'habitatge des de la xarxa general de subministrament municipal, que la distribueix després de potabilitzar-la i depurar-la en una planta depuradora. La instal·lació d'aigua d'un habitatge o d'un edifici normalment té doble conducció de canonades per distribuir separadament l'aigua freda i l'aigua calenta que proporcionen els escalfadors. La instal·lació es pot tancar respecte al subministrament exterior amb la clau de pas general. Per tancar els diferents punts de subministrament interior hi ha les aixetes, que poden ser individuals, de pom giratori, monobloc, de monocomandament o de polsador. I també hi ha els dipòsits d'aigua del vàter, que tanquen el seu propi subministrament quan estan plens. Les aigües residuals que provenen de les piques, dutxes, banyeres i sanitaris s'evacuen a través del sistema de desguàs o xarxa de sanejament interior, que té diverses parts: els sifons, els col·lectors i els baixants. Una altra instal·lació bàsica és la del gas. Els dos tipus principals de gas que es fan servir són el natural i el butà. El gas natural se subministra de forma semblant a l'aigua a través de xarxes subterrànies que connecten amb les instal·lacions particulars a través d'una clau de pas general i d'un comptador que en mesura el consum. A dins de l'habitatge hi ha altres claus que regulen el pas del gas fins a cada punt d'utilització. El gas butà se subministra mitjançant bombones que es connecten directament als aparells mitjançant un regulador de pressió i un tub flexible. La instal·lació elèctrica és la que subministra energia elèctrica als aparells de l'habitatge que ho requereixen, i com més aparells volem tenir connectats alhora, més potència necessita. En una instal·lació elèctrica podem distingir les parts següents: el comptador, el quadre de comandament, els conductors o el cablatge elèctric, les canalitzacions, les caixes de connexions, els elements de connexió com els endolls o els portalàmpades, i els mecanismes de comandament com interruptors, polsadors i commutadors. L'ús dels electrodomèstics ha millorat la qualitat de vida en els països industrialitzats perquè estalvien feina i temps. Els electrodomèstics anomenats de línia blanca són els més lligats a la cuina, la neteja i el manteniment. Els aparells domèstics que transformen l'energia elèctrica en so i llum s'anomenen electrodomèstics de línia marró, pel fet que originàriament tenien carcasses de fusta. El tercer grup el formen els anomenats petits electrodomèstics, que per la seva mida consumeixen poca electricitat. I encara un altre grup d'electrodomèstics el formen els aparells de comunicació, com el telèfon, el fax, l'ordinador o l'intèrfon. Per calcular el consum elèctric hem de multiplicar la potència de l'aparell pel temps que ha estat funcionant en hores i pel preu que ens costi el quilowatt-hora. Pel fet de funcionar amb electricitat, cal tenir sempre en compte algunes mesures de seguretat abans de fer servir un electrodomèstic. Les més essencials són: llegir bé les instruccions abans de posar en marxa l'aparell per primer cop. Desendollar els aparells abans de netejar-los. No fer servir els electrodomèstics amb les mans molles o humides. No deixar a l'abast dels nens electrodomèstics que puguin ser perillosos, com els ventiladors o les planxes.